Paramizades és un mot grec. Vol dir contadors d'històries o narradors. La paraula pot curar. Les històries poden ajudar a superar traumes, poden ser curatives, tant per qui les explica com per qui les escolta. El projecte Paramizades és una iniciativa basada en el fet de transmetre i compartir històries a través del teatre, la música i la dansa. Som un equip d'artistes i pedagogs de les arts escèniques que aquest estiu estarem treballant a 2 camps de refugiats a Grècia, oferint activitats adreçades a nens i adolescents. El nostre objectiu és oferir un espai de llibertat, expressió i creació que els permeti recuperar-se a estones de la dura realitat que estan vivint. També oferirem formació als voluntaris adults dins la comunitat de refugiats que vulguin continuar treballant amb els nens quan l'equip marxi. I d'aquesta manera, donar continuïtat al projecte. En aquest moment, hi ha 65,3 milions de persones desplaçades o refugiades al món. Gairebé la meitat són nens. Necessitem la teva ajuda per tal de dur a terme aquest projecte. Col·labora per fer-lo realitat. Ens ajudes? Gràcies.